Quan vingueu al museu, val la pena que pugeu fins a dalt de tot i veieu aquesta peça. És una mantellina de pagès de Núbia. Avui dia no es porten, però aquestes peces havien sigut molt importants durant molt de temps. Us explico. La mantellina és una peça que les dones es posaven per cobrir-se el cap. Antigament, per anar als oficis religiosos era obligatori. És curiós, una dada que a mi em va semblar molt curiosa. Quan anaven a missa o a cerimònies, a l'entrar els homes s'havien de descobrir el cap, s'havien de treure el barret. En canvi, les dones se l'havien de tapar, s'havien de posar la mantellina. I de fet, si algun dia se l'en descuidaven o no el trobaven o ho havien fet tard, fins i tot s'hi posaven un mocador. Aquesta mantellina en concret és de blonda bordana. La blonda bordana era una mena d'imitació de les puntes fetes de seda, que eren extremadament cares. A més, solien ser molt agradables de portar perquè eren de cotó de lli. Posaven el tul, posaven un dibuix a sota i anaven seguint amb l'agulla i feien tot el brodat que volien fer. A partir del Concili Vaticà II, el papa Joan XXIII el va convocar, es va deslliurar a les dones de portar això. Penseu que era una peça que havien arribat aquí cap al segle XVII, procedent del nord d'Itàlia, i van durar fins a meitat del segle XX. Quan això es va deixar de portar, on va quedar, com ens ha arribat i per què em fascinen a mi tant les mantellines? Heu sentit a parlar de la dansa d'Arenys. La dansa catalana és una dansa molt austera, però també reflecteix els costums. Antigament, quan hi havia una cerimònia, per exemple un casament, que és el cas, les dones no es compraven un vestit de núvia, no hi havia diners. Com ressaltaven? Ressaltaven amb la mantellina. Si aneu a veure la dansa d'Arenys, cada 16 d'agost, el dia de Sant Roc, durant molts anys l'ha guardat l'Esbar Maragall, ara el grup de la dansa, veureu que és un casament, la parella de nuvis i els seus convidats. Les convidades porten una pollita al cap, que també se'n diu toquilla. És molt més petita. En els casos de celebració, se'l posava amb una ruixa davant. Què vol dir? Que les noies, quan les vestim, a sobre la ret, que és aquella peça negra calada que aguanta i recull els cabells, amb agulles els hi fixem aquesta pollita i els hi fem com unes ones aquí davant. Feia més de celebració, perquè en el cas de Catalunya, la pollita, ja us ho he dit, es portava de forma austera. No és com el cas, per exemple, de zones d'Espanya on hi posen una peineta i la ressalten molt. En el cas de la núvia, això encara es havia de fer més vistós. L'Esbar conserva una mantellina molt bonica que es posen a la núvia. El procediment és el mateix. Recollim els cabells amb el ret, a davant del ret sol haver-hi un llaç de setí i en allà s'hi forma la ruixa, s'aguanta i es va aguantant amb agulles de cap o agulles de núvia. I llavors s'ha d'anar emmarcant. La feina de posar la mantellina de núvia de la dansa d'Arenys és molt complicada. De fet, poca gent ho sap fer i n'hem d'anar ensenyant al jovent perquè no es perdi. Penseu que no només s'ha de dur, que en si mateixa ja pesa perquè és una mantellina llarga, ha de ser la protagonista la núvia, sinó que a més ha de poder ballar i no se li ha de moure. Per tant, es comença fixant al davant, es va fixant al darrere del cap i a partir d'aquí a les espatlles, a la faldilla, a la cintura, de manera que quedi airosa, elegant i còmode per ballar. No sé si us he convençut, jo ja en sóc una enamorada de les puntes, una tia meva n'era de puntaire. A mi és una peça que em fascina, espero que vosaltres també.